amb la laïcitat d'on surt la polèmica, el meu mode de veure, no? O sigui, el meu mode de veure, la laïcitat, que a vegades s'ha dit, ja ho ha dit la Montserrat, que no és antireligiosa, sinó una fórmula de permetre conviure amb diferents religions o amb diferents creences, no? Per mi la laïcitat és que les lleis d'aquest país són elaborades per la voluntat dels ciutadans, independentment de la seva confessió religiosa i lliurement de la confessió religiosa. No estan coartats per cap confessió religiosa. Decideixen, debateixen, i el que debateixen, la majoria, és la llei de tothom. Per altra banda, les institucions no tenen signe religiós, sinó que expressen la voluntat popular. En aquest sentit, l'escola no explica cap religió, ni té símbols religiosos a l'escola, ni les autoritats de l'Estat no juren ni sobre la creu, ni sobre la Bíblia, com s'ha dit, ni sobre cap altre llibre sagrat, ni sobre cap signe religiós. Les autoritats que representen a l'Estat. Però a fora hi ha llibertat de religió. La religió no és perseguida, considera que és un dret. Però no hi ha privilegi per cap religió i es busca la convivència. Per mi aquesta és la definició, diríem, de la laïcitat. En aquest sentit, Espanya no és un estat laic. No? La Constitució ja no ho diu, i van mesurar molt bé les paraules, van dir aconfessional, però amb un tracte especial a l'Església Catòlica, que a la pràctica s'ha comportat amb un privilegi extraordinari a l'Església Catòlica i amb una discriminació a les altres religions. I pel que coneixo jo, Pakistan tampoc és un estat laic. Pot ser tolerant, no? Més o menys això, però en canvi, des del punt de vista de defensa de la laïcitat, des del punt de vista de conviure en un món on cada vegada hi ha més diversitat religiosa i tal, la millor forma de conviure crec que és en un tipus d'estat com aquest. Ara, aquí que ens trobem? Que el principal privilegi a combatre és el de l'Església Catòlica i la principal discriminació a evitar és a les altres confessions, no? I que no és solament de la llei, sinó a vegades de les persones. Diria de la mesquita, vull dir, jo no sabia el cas de Barcelona, però tothom coneix, cada 2 per 3 surt una reivindicació de fer una mesquita i mai es pot fer. No? És inadmissible des del punt de vista d'un estat laic. No? Quin és el punt de debat al meu mode de veure? Que s'ha interpretat l'estat laic com una divisió, podríem dir, molt francesa, que ve a dir la vida pública és laica i la religió està limitada a la vida privada. I es pot entendre que la vida privada quasi que només és a casa seu o dins de l'església o de la mesquita o de la sinagoga. Jo crec que és una interpretació abusiva de la separació, no? Abusiva i a vegades hipòcrita, perquè aquí sempre hi ha hagut sotanes, clerguimans i vestits de monja. Ningú ha plantejat prohibir-los, i jo crec que no s'haurien de prohibir. I és un signe religiós en un lloc públic, com al carrer, o si van a demanar informació a l'Ajuntament no els hi negaran, això jo crec que no els hi han de negar. Però en canvi, quan s'ha fet el paral·lel amb un mocador, que és un símbol religiós, per la majoria de la gent, no és molt personal, però ho és, en aquest sí que hi ha hagut lleis dient que es prohibiria l'espai públic, o que es prohibiria les institucions públiques, o que es prohibiria les escoles. Jo crec que és una interpretació abusiva de la laïcitat i que, a més, no és justa perquè no s'han prohibit les altres. I llavors hi ha el que ha suscitat el debat més gran i que ha estat per distreure l'atenció, però encara que ens hagin distret l'atenció una mica no vindrà de mig minut, que és el burca. El burca jo crec que té un element afegit, em sembla a mi, que és aquesta dificultat de, quan no veus la cara d'una persona, la dificultat d'interrelacionar, de conviure i tal. I això ho trobo una dificultat major, que el mocador no planteja cap conflicte. Ara, des del meu punt de vista, estant particularment, crec jo, en contra perquè impedeix aquesta religió, jo crec que la manera més eficaç no és prohibir-los. Sinó, per exemple, a la federació, un comunicat que van fer les entitats d'immigrants deien
nosaltres no creiem que això sigui un precepte que derivi del Corà, nosaltres no hi estem d'acord, nosaltres però creiem, no ho afavorirem, no estem a favor, però no estem a favor que ho prohibeixi l'Estat. Ara és un tema menor que ha sortirà molt més debat del que interessa. I llavors, en l'aspecte aquest més, en el que ens toca més com a país receptor, més que de les religions, jo suposo que la versió que ha donat el Mohamed de l'islam, jo crec que és el seu islam i tothom deu parlar de la religió com la sent ell. Però jo suposo que és el mateix que la religió catòlica. Jo he conegut des de gent que m'enfiaria al 100% i anirien a la fi del món amb ells, sent catòlics i cristians i militants, a gent que, a més, hi ha gent que considero que han fet un dels pitjors mals en aquest país. Jo, encara que no coneixo gaire, suposo que dins de la gent que es reclama de l'islam, que reclama musulmana, deu passar el mateix, perquè alguns exemples dolents també veiem. El que hem d'entendre, penso jo, és que les coses són diverses, i que llavors allò que hem de conèixer sobre la pràctica, sobre el coneixement, sobre el que passa, no tenir el prejudici i reconèixer que en la pràctica és una religió discriminada, molt discriminada, no solament per l'autoritat, sinó per l'opinió. Bueno, jo crec que vostè té raó que cadascú pot interpretar de la seva manera, però jo puc interpretar i dir allò que jo practico o jo entenc. No puc dir d'altres persones perquè jo no represento ningú en aquest sentit. I per sort no tenim cap jerarquia a l'islam. No tenim destinació dels imams d'un lloc o altre. No rebem ajuda ni volem rebre de cap estat que vulgui posar la seva inventa. És més democràtic, és la comunitat, si sigui una població, una aldea, un poble o un urbe, ells mateixos sabran qui és capaç de fer imam, qui té més sabidoria i a més no jutja la creença, jutja els fets, comportament de les persones. Si un imam és imam i a més és dolent en algun aspecte, al segon moment ja serà apartat de la seva responsabilitat, no quedarà, perquè aquesta persona no és imparcial. Hi ha veus crítica contra aquesta persona. Una persona quan té algun veu adversari amb raons no pot exercir de l'imam. I a més són les comunitats que tenen opció d'elegir un o altra persona en imam. De fet, tot estem obligats de tres coses: aprendre, aplicar i ensenyar. Això que fa l'imam. Però no tenim capacitat, possibilitat, temps de complir amb tres obligacions. Alguns saben però no practiquen. Alguns saben menys però practiquen més, però no són capaços d'ensenyar. Hi ha poca gent que poden fer tres funcions i ja són imams, però no hi ha cap autoritat central en aquest sentit que digui una cosa o altra. És una llibertat, una diversitat, no des d'ara, des de fa segles. Des del principi de l'islam, havent escola de pensament, amb un respecte guardat als seus professors, els alumnes van desmarcar la seva línia dels professors i ningú va molestar per què està dient, perquè és la sabidoria, és el coneixement. Si un coneix més, doncs pot aplicar el seu coneixement. Ara, ha dit de Pakistan, clar, tenim sort de dir, amb moltes desgràcies que han passat durant darrere 63 anys, que és un estat ideològic, no és laic. És un estat ideològic perquè ells van votar democràticament en 47 un moviment enrere de llibertat d'Índia, després es va convertir un moviment de llibertat de tots els estats. I la divisió i la confessió, perquè les persones viscudes tota la vida, alguns no li permetien que toquessi got, perquè jo soc hindú de classe alta
i si una persona en tota classe baixa o un musulmà toca el got, ja és impuro, no pot aprofitar. La visió del fundador del Pakistan, al principi del 1906, era un membre del Partit Congrés que ja existeix en dia. Però quan es va comprovar les anomalies, rebuig, discriminació des de dins del partit, ja comença a desmarcar una mica cada vegada i arriba el moment 1940 i dir no tenim solucions, no podem conviure junts, millor cadascun voti allò que vol i un estat on cadascun pugui confessar. Però després, per desgràcia, no es va viure molt temps, només un any, perquè era malalt. En tots discursos mai havia dit que uns tindran privilegi cap a altres, no. Sempre he dit, vull un estat on es garanteixen dret de totes les persones lliurement de confessin allò que confessin. Perquè ara hi ha minoria menys, però en canvi quan Pakistan del est i oest, que avui en dia es Bangladesh, eren junts, la minoria era fins 18% perquè hi havia molts hindús i cristians que visquien a part de l'est que avui és Bangladesh. Eren molt influents també i estava garantit el dret des del principi. La bandera comença a estel part blanca, és part de la comunitat no musulmana reconeguda en la bandera de l'estat des del primer dia i després ja comença 3/4 de part, que eren 75% en aquest sentit, musulmans signat des de la bandera de Pakistan i estaven reconegut i garantit totes les persones que no eren de color verda, no confessaven com musulmans. Un signe més que la d'allò no podien dir, no ara, 48, perquè estava garantit. Ara, després, les dictadures han fet la seva i hem perdut un país en dos i hem perdut totes les possibilitats. En canvi, de Bangladesh tenen sort, allà no hi ha foders, no hi ha clans, hi ha més educació. Han prosperat molt més que part de l'oest, que és el Pakistan actual, perquè encara estem segrestats per les persones. Quan l'Islam diu que ningú té cap privilegi, ningú és amo d'altra persona. Totes les persones són lliures de naixement i han de ser lliures en drets reconeguts. Però, per desgràcia, encara no està aplicat perquè trobem de tant en tant notícia que han descobert una celda, un càrcel privat on estaven tantes persones encarcelades perquè feien treballar sense pagar res a alguns. Això crec que si passa un procés de 10, 15, 20 anys electoral, en Equador ja passaran dolent una part i bien bona i valent una altra part que han de portar el país més endavant per la prosperitat.